podcast experimental Espurna des de la plaça de Tortellà el dia de Sant Jordi. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Més digues què penses. Bona tarda a totes les persones que sou avui aquí entorn a aquest espai de ràdio al carrer que hem creat en un dia tan especial com la Diada de Sant Jordi. Salutacions de qui us parla, Marta Espurna, en nom de totes les persones que hem fet possible el podcast Espurna i que sou avui aquí amb nosaltres. Maria Rosa Ferrés, la Rosa Sans, la Viviana Rubio, que l'he vist per aquí però ara no la veig, que està descarregant els llibres el i cotxe. La paradeta amb llibres, Desperta Nàrnia a punt amb la catifa voladora, els llibres al lloc de sala de lectura, que ens convidarà quan sigui el moment. I la Violeta Albero, bona tarda. Bona tarda a tots. Bona tarda a totes les persones que heu fet possible aquest podcast Espurna. I estem aquí al carrer fent el que més ens agrada. Estem aquí per presentar les feines que hem fet, les vostres creacions al poble que acull la presentació d'aquesta primera edició del taller. Som a Tortellà el dia de Sant Jordi, el dia de més vent que jo recordo des que estic caminant per aquesta vall. Benvingut al vent, que també és part de tots aquests elements que ens envolten. Un vent que segurament quan s'aturi portarà la pluja, la tan esperada pluja. Som a Tortellà. Escolta els nostres podcasts. Cròniques del carrer, les bones notícies de la vall, Desperta Nàrnia i Bicicletes endavant, al canal de podcast experimental Espurna, volum 1, a Spotify i iVoox.